Superbocina, quants globus has donat avui? Per a tots els xiquets de València. Un munt de globus. Tens el soroll per agafar? Treguis en casa aquesta contaminació tan fea? És molt lletja. Vinga, anem a veure. Una, dos i tres. Molt bé! Ja se n'ha anat, hem guanyat la medalla. Enséñamelo. Begoña, ¿cuántas flores has repartido hoy? Incontables. Sí, está muy bien. ¿Te gusta? ¿Está chulo? Sí, muy chulo. Está muy bien este taller, me ha encantado. Estira el braç molt fort per a que el Rubén, el conductor, el veja. Una altra vegada se nos ha anat la història. Mentre sa mare valida el bonobús, Daniel s'agarra ben fort a les barres per a no caure, perquè la seguretat és molt important en l'autobús. Perfecto, porque se divierten y aprenden mogollón también. O sea, aprenden muchísimo. Sempre tinguts. Està molt bé. La figuera s'ha esgallat. En la mano. No pot ser. La vida és alegria, és un ball i una cançó, menjar-se una paella o torrar un pimento, somriure si despressa, un beset a qui té mal, i que ningú no ens diga que el que fem no és normal. La, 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 la.